vet aquí que una vegada hi havia un pastoret que estava dormint. Mireu-lo, mireu-lo com dorm el pastoret. Quan es va despertar, va anar a buscar els seus 4 bens a la cleda i els va començar a comptar. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Aleshores va començar a cridar ben fort la petita ovella que li faltava. Petita ovella, on estàs? On estàs? A prop d'allà, a la vora del riu, hi havia uns pescadors que recollien el fil de la seva canya. Pescadors, has vist el meu vet? No, no l'hem vist. El pastoret va continuar el seu camí i es va trobar amb un porquer amb 3 porcs. El pastoret s'hi va acostar i li va preguntar: Porquet, has vist el meu vet? No l'he vist. el pastoret va continuar buscant la seva ovella i darrere d'uns matolls es va sentir un soroll de pets que feia: "Ei, el canaler!" El pastoret, tapant-se el nas amb els dits, s'hi va acostar i li va preguntar: "Oh, quina pudor! Sentiu la pudor del caganer?" Davant d'una bassa hi havia una bastoneta amb 4 coques ben voltes al seu voltant. El